Bona tarda, benvinguts a aquest ple extraordinari d'avui dia 14 d'octubre, amb un únic punt d'ordre del dia, que és la proposta de modificació d'ordenances fiscal pel 2025. Té la paraula el senyor Martí Barberà. Sí, bona tarda. Avui, aquest 14 d'octubre, portem a aprovació les actualitzacions de diferents ordenances, impostos, taxes i preus públics que han de meritar 1 de gener de 2025 i que, per tant, segueixen un tràmit obligat d'aprovació inicial pel ple, exposició pública de 30 dies i s'han de tornar a ratificar per ple. Per tant, d'acord amb el calendari previst amb els responsables tècnics, doncs hem hagut de convocar per anar tranquils aquest ple extraordinari a dia d'avui. Ja era la setmana del 16 de setembre que vam trobar-nos amb els diferents representants dels grups municipals, en aquest cas que no estan a govern, tant del Partit Socialista com de la CUP com de Vox, i els hi vam presentar la nostra proposta, treballada tècnicament i amb criteri polític, per poder tenir durant aquest temps, abans no estés acabats els informes i estés tot l'expedient modificat, doncs poder incorporar alguna cosa si creien oportú fer algun comentari o alguna cosa. En aquest cas no s'ha donat el cas i, per tant, s'ha completat l'expedient amb els diferents informes, s'ha tramitat, dictaminat per comissió informativa corresponent i avui fem aquest ple extraordinari per fer l'aprovació inicial d'aquesta proposta. Una mica aquesta proposta compleix l'objectiu de continuar un any més fent que la ciutadania de Valls, que les activitats econòmiques, el comerç, la indústria, els diferents generadors d'activitat econòmica del nostre municipi continuïn tenint la pressió fiscal més baixa del territori. Si ens comparem amb les nostres ciutats semblants o amb responsabilitats semblants o equivalents com la nostra, o més grans que nosaltres inclús. Per tant, continuar fent que la nostra ciutadania, les famílies i la xarxa econòmica tingués la pressió fiscal més baixa. Això ja ho vam comentar l'any passat i aquest és un principi que mantenim en aquesta proposta. Per què? Perquè entenem que una pressió fiscal baixa esperona el teixit econòmic i industrial, fa que es generi activitat comercial, restauració, dinamisme en el tercer sector i faci que d'una manera o altra tota la mecànica de la ciutat s'activi. En aquest sentit i cap a aquesta dinamització econòmica de la ciutat, veuran que en les ordenances no portem ni molt menys cap increment en la taxa d'obertura d'establiment i activitats econòmiques, que recordo que la tenim anul·lada des de fa anys, i tampoc fem cap augment en l'impost d'activitats econòmiques, que és un dels impostos que grava més a l'activitat econòmica, i en aquest cas el deixem congelat. Creiem que aquestes mesures de mantenir aquests dos impostos congelats ajuden amb la resta de política que farem fiscal a crear llocs de treball de qualitat a la ciutat de Valls. Però no només per la xarxa econòmica ho fem també, sinó perquè a les famílies en el seu dia a dia creiem que una pressió fiscal baixa els ajuda, com no pot ser d'una altra manera, i més davant de l'augment que hi ha hagut de costos en els aliments, en els serveis. Només cal que algú hagi fet una petita millora a casa, hagi comprat un electrodomèstic, veurà com en pocs anys la inflació ha sigut molt alta, encara continua sent alta, tot i que ha baixat i s'ha regulat, però que les famílies també pateixen en aquest sentit. Per tant, que la pressió fiscal justa i la més baixa en el nostre territori fa que la ciutat de Valls sigui més competitiva, que hi hagi més oportunitats, que disminueixin les diferències i, per tant, que hi hagi millor cohesió social. En aquest sentit, remarcar que es mantenen les bonificacions i ajudes per a la creació i rehabilitació d'habitatges a la ciutat en prioritat per als projectes que es portin a terme al centre històric. Concretament, recordem que l'impost de construccions i obres té una bonificació del 90% per a aquelles obres de rehabilitació o obres noves en el centre històric. Per tant, també en aquest sentit i per ajudar no només al centre històric sinó a tots, també continuem mantenint congelat l'impost de construccions i obres i les taxes urbanístiques. Si vostès recorden l'any passat, veurem enguany com va i què anuncien els altres municipis, però més d'un municipi de la nostra mida, de la nostra categoria, va fer un important augment a l'impost, a l'ICIO, l'impost de construccions i obres.
També mantenim el transport urbà gratuït com una aposta per la promoció del transport públic dins del nostre model de transport públic que tenim en una ciutat de 25.000 habitants, que te la pots fer a peu en 15 minuts, però que el disseny urbanístic fa que sigui molt llarga d'una punta a l'altra, i per tant no mantenim aquest projecte que es va fer en el 2019. També el que farem o continuem fent és millorant els serveis, és a dir, que mantinguem una pressió fiscal baixa en cap moment vol dir que els serveis no millorin, que els equipaments no els modernitzem i que no donem suport al teixit associatiu, tant cultural, esportiu com social de la nostra ciutat. En quin marc econòmic apliquem aquesta actualització d'ordenances i aquests criteris de l'equip de govern? Doncs, d'acord amb les línies generals del pressupost 2025, que han estat enviades a l'Estat com és preceptiu, es preveu una inflació mitja anual aquest 2024 de vora el 3,2%, del 3,2% d'acord amb l'informe que tenim a l'expedient. També hem de preveure un augment de capítol 1, no hi ha pressupostos a l'Estat, però hem de fer una previsió i que ho calculem amb un 2,5. Entenem que la funció pública l'Estat la pujarà el sou almenys fins a un 2,5, el tenim contemplat en els pressupostos. Si és més haurem de fer modificacions, si és menys doncs ens sobrarà aquesta previsió. I també reduïm una mica el deute, una mica, perquè les amortitzacions estan per sota de les concertacions de les noves operacions de crèdit que fem. Per tant, aquest seria el marc econòmic al qual hem de fer front d'acord amb els informes tècnics. Un augment de la inflació important, perquè el 3,2 és important, una previsió d'augment de costos del personal de la funció pública d'un 2,5, esperant què diu l'Estat si aprova els pressupostos o determina d'alguna manera reglamentària aquest número, i intentant reduir una mica el deute sense fer-hi aportacions especials, res més que reduint les amortitzacions estan per sota de les concertacions noves de crèdit. Amb aquest marc anem a les propostes. Les hem dividit a l'hora d'explicar-ho en 4 grups. Unes ordenances que es modifiquen per fer front a la inflació prevista, com diu els documents tècnics de les línies generals del pressupost i l'augment dels sous dels treballadors de l'Ajuntament. Unes ordenances que es modifiquen per exigència del canvi del marc legal estatal, unes ordenances que es modifiquen per incorporar millores tècniques i unes ordenances que tenen millores que es mantenen aquest 2025 però que s'han de plasmar a les ordenances, que no serviria només congelar-les, sinó que ho hem de deixar per escrit. Del primer grup, que són aquelles que afrontem i actualitzem per fer front a la inflació i a l'augment de costos del personal, estaria l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles, estaria l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica i l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de reserva d'aparcament i entrada de vehicles mitjançant voreres o espais reservats per a vianants. En els 3 casos, l'aplicació de l'actualització de la taxa seria aplicar aquest 3,2% que es preveu d'inflació de mitja aquest any 2024. I per tant això suposa que en el gravamen que s'aplica a l'impost de béns immobles urbans passar del 0,978 a l'1,009, quedant per sota de l'1,090 que havíem tingut el 2014 i per sota del màxim, que és 1,23, i per tant per sota també de molts ajuntaments del nostre entorn. En aquest sentit, es congela el tipus d'immobles rústics, que continua al mínim, que és el 0,40. Aquí, en quant a les bonificacions, es mantenen, com hem dit abans en la introducció, les bonificacions pel centre històric de l'ICIO del 90%, es manté que la promoció d'habitatges se li redueix un 90% l'IBI durant els 3 anys que pot fer obres, que se'n recorden l'any passat ho vam augmentar al màxim, que és el 90%. Els habitatges de protecció oficial s'allarga o es mantenen els 6 anys, abans teníem 3 anys, ara tenim 6 anys, el 50% de l'IBI, continua
la política de famílies nombroses en la bonificació de l'IBI, des d'un 90% a les famílies més vulnerables fins a un 30% a la resta, o fins a un mínim d'un 30%, depèn de la gradació que marca l'ordenança, i també es manté la bonificació del 95% de les activitats econòmiques declarades d'especial interès o utilitat municipal per aquest ple. Per tant, es mantenen les bonificacions que l'any passat ja les van posar al màxim i actualitzem el tipus de gravamen amb aquest 1,009. En quant a l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, el coeficient màxim que es pot aplicar als preus que marca l'Estat pel vehicle segons el cavall que té, la potència, etc., que seria un 2, nosaltres ho teníem a 1,90, passa amb aquest 3,2 de la inflació a l'1,96 i queda per sota de tots els ajuntaments que estan al 2 o a l'1,994 o 1,995 dels més grans que tenim al nostre territori. Per tant, continuem sent en aquest àmbit també un ajuntament amb la pressió fiscal més baixa. Allà on hi ha una variació substancial és amb les bonificacions d'aquesta ordenança de l'impost de vehicles, que és que ja s'elimina definitivament el 25% de bonificació pels vehicles de més de 25 anys i es manté el 100% de bonificació pels històrics i pels vehicles clàssics. I la bonificació dels vehicles elèctrics, que era d'un 75%, que és el màxim que es pot fer, es distribueix en 2 trams, d'acord amb els nous distintius ambientals. Els eco, que són els híbrids endollables amb una autonomia per sota de 40 km real, la bonificació és d'un 50%, i en els zero emissions, que són els elèctrics, els de piles, d'hidrogen, els híbrids endollables amb més de 40 km d'autonomia real, la bonificació es queda al màxim amb un 75%. Per tant, hem anat transformant aquestes bonificacions d'acord amb els criteris mediambientals i de reducció d'emissions de carboni a l'atmosfera, com la normativa europea ens marca. I la taxa fiscal dels guals, que és aquesta de reserva d'aparcament, no només guals, també hi ha estacionaments puntuals o especials o ocupacions de la via pública per estacionaments concrets, aquesta també augmenta amb aquest percentatge de l'inflació amb un 3,2%, fent anys que aquesta ordenança no es tocava. En el de l'impost de béns immobles també s'especifica que per causes concretes, és a dir, de dificultat legal i que ens costa més la generació que no pas els ingressos, se suspèn per un any l'impost que grava els pisos desocupats fins a un 50% si estan desocupats 2 anys. En tot cas, és una situació molt concreta d'aquest canvi legislatiu que hi ha hagut amb la llei de l'habitatge que fa que les casuístiques per determinar que un pis sigui desocupat, la comprovació de tota aquesta tasca és més cara que no pas el 50% del gravamen sobre l'habitatge. Llavors, els informes tècnics ens demanen que si perdo diners del que recapto, val més no recaptar. Per això se suspèn un any mentre estudiem la manera de buscar tècnicament la forma, el creuament de dades, el suport tècnic per poder demostrar que un pis està desocupat fent una despesa racional que sigui inferior al sobrecost que li posem. Després hi ha una ordenança que es toca degut al canvi del marc legal. Aquesta és una taxa que està sent famosa des de l'any passat i enguany, que és la taxa per la recollida i gestió de residus municipals i comercials. L'any 22, amb una llei estatal de transposició de la Unió Europea, concretament la llei 7/2022 de residus i sòls contaminants per a una economia circular, va marcar diferents premisses, però ens va obligar als ajuntaments que abans de l'abril de 2025 el que havíem de fer és aplicar una taxa que fos específica, diferenciada i no deficitària. Segurament la paraula clau és no deficitària. I per tant demanava d'alguna manera que s'implementessin sistemes de pagament per generació. Bé, la normativa es podia aplicar el 23, el 24
o el 25 com a límit. Nosaltres vam escollir esperar l'últim moment per aplicar-la, perquè això suposa un augment d'aquesta taxa per a la ciutadania o per a les indústries. En aquest sentit, recordar que el que ens obliga aquesta llei és una cosa que ja fem des del 2015 i que de fet vam perfeccionar l'any 2019, que és totes aquestes 1.500 o vora 1.500 famílies que, perquè fan recollida selectiva, perquè fan diferents aportacions a la deixalleria o perquè tenen compostatge, poden reduir els costos del mòdul de la tarifa de la recollida d'escombraries. En aquest sentit, jo els he de dir que estem molt satisfets tècnicament de la nostra ciutadania, que és molt complidora i molt respectuosa amb el medi ambient, perquè en els últims anys, des del 2019, hem reduït un 11,7% les entrades de la fracció resta cirussa, que si això li apliques al cànon de residus vol dir molts diners estalviats no entrant residus a cirussa. I també hem augmentat l'índex de recollida selectiva, que ja van anar pujant fins als 40 i pico % de recollida selectiva del total. Això és important perquè veuran que nosaltres, ara quan adequem la taxa al que marca la llei de que sigui no deficitària, doncs estem com a municipi per sota de tots els municipis que hi ha en el nostre entorn de la nostra mida. Per tant, continuem, tot i que la llei ens obliga de fer una cosa que no faríem, estem per sota de la pressió fiscal per sota de tots els ajuntaments. Però què fem davant de l'obligació? Davant de l'obligació, doncs encara bonifiquem més. Passem que les famílies que puguin o demostrin pels tràmits que marca l'ordenança que fan la recollida selectiva, abans tenien una reducció del 20% de la tarifa i ara poden tenir una reducció o tindran una reducció del 25%. Aquells que, a més de fer recollida selectiva a casa, portin i facin l'ús habitual de la deixalleria, arribaran d'un 40 que hi havia abans a un 45. I aquells que facin ús de l'autocompostatge passen del 50 al 60%. Per tant, en definitiva, aquesta ordenança que avui actualitzem, el que marca és que les famílies de la ciutat de Valls, depèn del grau de selectiva i de la seva actitud davant de la selectiva, poden tenir un rebut des de 61 euros fins a 152 euros. Per tant, entenem que des del 2015 i el 2019 ja estem aplicant aquesta filosofia de la Unió Europea que va arribar el 22 a l'Estat, que l'Estat ens obliga a fer que no sigui deficitària, però que nosaltres ja tenim tota aquesta idea de pagar per generació aplicada en els nostres sistemes. Segurament els sistemes es modernitzaran, les targetes, el tancament de contenidors, les illes emergents, el porta a porta, totes aquestes dinàmiques han de portar-nos cap a aquest sentit. Però ja els dic que nosaltres aquesta obligació que marca la normativa ja fa anys que la fem i ara l'hem de concretar posant aquest 152 de màxim amb un 61 per a aquells que facin la selectiva al màxim entre la ciutadania. Llavors ja serà la ciutadania la que triarà si ser compromesa com aquestes 1.500 famílies que fan la gestió correctament i que tenen reduccions amb les seves tarifes o no fer res i gravar aquests 152 euros que tenim. Tot i això, aquest 152 continua sent la taxa més baixa de recollida de residus del nostre territori. Voldria remarcar només una dada, perquè en alguns debats hi ha hagut aquesta idea de lligar la recollida de residus amb la neteja viària o amb altres conceptes de la ciutat. En els informes, tots els grups municipals poden haver vist que el cost del servei estimat és de 2.875.000 euros, dels quals el 48% és la concessió als camions, als contenidors, al transport, als treballadors, etc. Però un 35% és la gestió de la brossa on la portem i com s'elimina. Tenim sort que estem dins de Sirúcia i la Mancomunitat i el cànon és més baix que si anéssim a abocador, perquè per aquí a l'entorn veuran municipis que poden estar ja a l'entorn dels 300, 275, 300 euros per família de taxa de recollida d'escombraries o de residus. Per tant, tot el nostre sistema està funcionant, funciona bé, el que no estem d'acord és que sigui l'Estat qui ens imposi que hàgim de cobrar
la màxima tarifa, que és de 152, perquè ha de ser no deficitària. Érem nosaltres que podíem decidir què fem i què no fem, en aquest cas no podem decidir, ho hem d'aplicar. El que sí que nosaltres podem decidir són les bonificacions. Per això, que una família que vulgui fer tots els paràmetres de selectiva, de fer viatges a la deixalleria i de compostatge, estarà pagant 61 euros de taxa de recollida d'escombraries. Creiem que això ja és allò de pagar per generació. Qui fa la recollida ben feta i selectiva no ha de pagar tant i qui no la fa ha de pagar més. L'altra ordenança que modifiquem, que és per incorporar millores tècniques, és l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana. Aquesta ordenança és una que anem anant aprovant puntualment quan l'Estat central decideix canviar els índexs de cada any sobre els quals s'aplica la plusvàlua i entre que l'Estat els anuncia o els aprova, nosaltres hem de fer la tramitació i s'aproven, i pot haver descompensacions que jurídicament i tècnicament no són acceptables. En aquest sentit, s'incorpora en el text la manera o la forma en el sentit de que quan l'Estat ho aprova ja s'apliquen a l'ordenança de Valls i es fa un decret anunciant els nous índexs als quals se'ls aplica l'impost de l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, la plusvàlua. És qüestió tècnica de gestió. I després hi ha dues ordenances que es mantenen i que es basen en gratuïtes i es basen en una disposició transitòria i que hem de tornar a aplicar la disposició transitòria dient que s'aplicarà fins al 31 de desembre de 2025. Una és l'ordenança fiscal reguladora de les taxes per ocupació del subsòl, sòl i vol de la via pública que s'aplica a les terrasses dels bars i restaurants. En aquest cas s'incorpora també l'epígraf 4.2, que és el que afecta els comerços. Per a aquells comerços que vulguin també o que estiguin ja fent ús de la via pública per mostrar els seus productes i per ser actius amb la venda i dinamització comercial, doncs fins ara havien de pagar, a partir d'ara també entren dins aquesta disposició d'aquest any 2025. I també l'ordenança fiscal reguladora del preu públic pel servei d'escoles bressol en el servei matinal, que depenia d'una subvenció de temps per cures, d'un programa de temps per cures, no en sabem què passarà, però hem decidit políticament assumir la gratuïtat d'aquest servei a expenses de si arriba o no arriba la subvenció que abans el feia gratuït. Per tant, ho assumim com a nostre, pendents de si arribarà o no arribarà la subvenció. En definitiva, aquesta proposta ens permet actualitzar els ingressos de l'Ajuntament per fer front a l'alta inflació i a l'augment del sou dels treballadors, en aquest cas el sou dels treballadors del 2,5% previst fins al 2025 i d'un 3,2% de la inflació, però mantenint la pressió fiscal més baixa del territori per a la ciutadania i per a les activitats econòmiques de la nostra ciutat. Mantenim la planificació de millora dels equipaments per a millorar els serveis i les prestacions a la ciutadania, treballant per uns serveis de qualitat a la ciutat i donant suport al teixit associatiu de la nostra ciutat. Continuem i volem continuar millorant en la gestió econòmica per fer-la encara més eficaç, més eficient, més sostenible, més transparent i més responsable. La ciutadania ha mostrat la seva resiliència i la seva capacitat d'adaptació a les situacions adverses. Treballem junts per sortir de la crisi més reforçats, perquè qui digui que no estem en crisi potser en un altre tipus de crisi, això sí, però qui ho negui és que no toca de peus a terra i està aïllat del món. Siguem realistes i continuem fent una ciutat que doni suport en aquesta resiliència que la ciutadania i el teixit econòmic ens han demostrat una vegada i una altra. Moltes gràcies, senyor Barberà. Per part d'Esquerra Republicana, senyora Rull. Gràcies, senyor. Les noves ordenances fiscals busquen l'equilibri pressupostari congelant la gran majoria dels impostos i actualitzant la taxa de residus. No ens agrada haver de pujar aquesta taxa, però hi estem abocats en compliment de la normativa estatal i europea que obliga les administracions a finançar el cost total del servei. A Valls, això significa que la taxa passarà a ser, com a molt, de 152 euros. Ara bé, amb la clara voluntat de fomentar el reciclatge, les persones que van a la deixalleria a dipositar els seus residus o les que reciclen a casa ja gaudeixen d'un descompte en la taxa, un incentiu que alguns ajuntaments començaran a aplicar el 2025 i que nosaltres ja apliquem des de fa uns anys. Aquesta directiva europea
ens esperona a dotar-nos de les eines necessàries per disminuir els residus. I m'agradaria posar en valor l'esperit verd d'aquesta normativa en la línia d'avançar cap a una fiscalitat i una ciutat cada cop més ecològica. Pensem, però, que s'agilitarà la gestió de les bonificacions-exempcions, ja que es podran aplicar provisionalment en el padró i no caldrà esperar-ne la resolució. I també s'incrementen les bonificacions previstes en l'article 9 a fi d'incentivar el reciclatge, l'ús de la deixalleria i l'autocompostatge. Certament, podríem haver aplicat aquesta regularització de manera gradual des del 2022, però si ho tenen present, sortíem d'una Covid i no ens va semblar adequat fer-ho en aquell moment. A més, aquest Ajuntament va ser molt prudent incrementant, ara fa un any aproximadament, l'IBI i la resta d'impostos i taxes municipals un 3,5%, malgrat que molts ajuntaments van aplicar augments de més del 10%. També està bé recordar la contenció impositiva per a aquest 2024. I parlant de l'IBI, les noves ordenances fiscals preveuen un tipus impositiu de l'1,009%, com ja ha comentat el senyor Martí, que representa un increment del 3,2% respecte de l'any passat. Continuem bonificant els titulars de vehicles híbrids i elèctrics per estimular-ne la compra, però només es manté el 75% per als vehicles classificats de zero emissions i del 50% per als vehicles classificats com a eco. Amb aquests increments continguts d'impostos només busquem equilibrar la viabilitat dels comptes municipals amb un impacte mínim sobre una ciutadania ja prou castigada per l'increment del cost de la vida. Però també volem garantir tots els serveis públics, com hem fet fins ara, i afrontar, entre altres propostes, la nova licitació del servei de recollida d'escombraries i de neteja, que aposta per una millor recollida selectiva que afavoreix el medi ambient i que, en l'àmbit municipal, ens fa estar més a prop de l'Agenda 2030. Les bonificacions s'afegeixen a altres ajudes i beques que hem decidit assumir com a Ajuntament per reduir la pressió fiscal a les persones més desafavorides i que contribueixen a una redistribució de la riquesa i a fer una ciutat més justa i solidària. Beques per complementar el servei de menjador, ajuts per a l'adquisició de llibres, bonificacions per a les escoles bressol i gratuïtat de l'hora d'acollida que mantenim durant tot el 2025 per facilitar la conciliació familiar i laboral, beques per a les famílies a l'escola de música, etc. Les ordenances fiscals han de garantir la pressió de serveis públics i han de servir per cohesionar la ciutat, no només amb les mesures que hem comentat de redistribució indirecta de la pressió fiscal, és a dir, que per als vallencs i les vallenques els seus impostos siguin més equitatius, sinó també amb totes les altres mesures que es posen en marxa des de diversos departaments. Gràcies. Molt bé, per part del PSC, senyor Juan Felipe. Gracias, alcaldesa. Buenas tardes. Daremos inicio de nuestra intervención con los motivos a lo que alude el regidor de Hacienda, Finanzas y Contrataciones a la subida en las ordenanzas fiscales que hoy nos presentan a votación. Visto el informe de intervención sobre las líneas fundamentales del presupuesto para el ejercicio 2025, en el que se prevé un incremento de los gastos provocados por un aumento del 2,5% de las retribuciones del personal, así como un incremento del IPC en un 3,2%, este aumento de los costes a los que debe de hacer frente la Administración provoca que se tenga que buscar fórmulas para incrementar los ingresos en la misma proporción, a fin de poder mantener la calidad de los servicios públicos prestados, así como las inversiones. Repito, palabras del regidor, a fin de poder mantener la calidad de los servicios públicos prestados, así como las inversiones. ¿En serio? ¿Calidad en servicios públicos? ¿Calidad cuando llevamos varios años en prórroga en los principales servicios y las empresas que a día de hoy tienen la concesión de estos servicios no están cumpliendo con las mejoras que deberían realizar y que constan en sus contratos? Les haremos recordatorio de todo lo que tienen en prórroga: servicios medioambientales, recogida de residuos, depuradora municipal, iluminado público y transporte urbano. En referencia a inversiones, con los números que tienen no nos dan mucha confianza. Proponen subir impuestos para mejorar las inversiones. Les recordamos que su histórico en este apartado no es muy positivo para nuestra ciudad. Ejemplos los del pasado ejercicio. Inversiones ejercicio 2023. Disponían de 12.284.000 euros. Solo utilizaron el 36,82%.
En plurianuales tenían 2.055.000, solo utilizaron el 37,44%. Como pueden comprobar, no tienen mucha solidez su propuesta. Deberían retirar todas estas propuestas de subidas. Ya sabemos que no lo harán. Miren, un último apunte sobre esto. La limpieza, la seguridad y la salud son los pilares fundamentales para que una sociedad avance y pueda afrontar el futuro con más garantías de éxito. Y a día de hoy, este equipo de gobierno de Junts y Esquerra no están a la altura. Y no están poniendo en estos tres pilares fundamentales todos los recursos y gestión que necesita nuestra ciudad. ¿Para qué aumentar más la presión fiscal si no se ve reflejado en todas las necesidades que hoy por hoy tiene nuestra ciudad? Esto nos lo deberán explicar mejor. Sigamos. A referencia de subir los impuestos para obtener mayor recaudación, para mejorar servicios e inversiones, le debemos recordar que en las liquidaciones de los presupuestos de los últimos 5 ejercicios, esta mayor recaudación se está marchando por su falta de gestión al remanente. Ejemplo, 2019, presupuesto 28.500.000, remanente 2.500.000. 2020, presupuesto 27.800.000, remanente 3.251.000. 2021, presupuesto 28.500.000, remanente 4.168.475. 2022, presupuesto 31.400.000, remanente 6.904.000. 2023, presupuesto 35 millones, remanente 5.776.000. Con esto les damos la explicación del por qué nuestro voto no será favorable a esta subida de impuestos. Comprobamos que gran parte, por poner un ejemplo, del IBI, recaudación del 2023, 9.250.000 y remanente 5.776.000, supuso que el 62,45% no se utilizó adecuadamente y fue al remanente. Se puede hacer otros ejemplos, pero este es bastante ilustrativo de su gestión, por lo que les volvemos a preguntar de nuevo. ¿Para qué aumentar más la presión fiscal? En cuanto a las ordenanzas, que se utilice como referencia al IPC se podría ver bien, pero aplicando el real, no el que el equipo de gobierno de esta ciudad le parezca, ya que el 3,2 no es ni será al final de año a nivel estatal. El IBI lo han tenido que modificar, ya que el tipo impositivo que marcaban después de hacer las operaciones que corresponden en una tabla de valores les da el 3,17. Como ya hemos hecho referencia anteriormente y con todo lo que aquí hemos expuesto, nuestro voto será no a las subidas que proponen. Eso sí, les pediríamos que se votasen por separado. Ya que nos presentan la modificación de las ordenanzas, podría haber presentado el presupuesto 2025. De esta manera se podría debatir conjuntamente, ya que estas ordenanzas representan un ingreso muy importante en el grueso del presupuesto, en especial el IBI, que en el 2024 fue del 25,97%. En este ejercicio será, con la nueva subida, aún mayor. El poder trabajar conjuntamente los ingresos y los gastos nos daría un escenario más real en qué situación económica está nuestra ciudad. Esto que comentamos no lo han hecho nunca, no lo iban a hacer ahora, van a otra velocidad, una pena. Si nos permiten, ya que hablamos del presupuesto, recordarles que a 1 de enero deberíamos estar ejecutando el nuevo presupuesto del 2025. Por lo tanto, el mes que viene ya debería presentarse a aprobación inicial este. Pero por las fechas que estamos y en su dinámica de trabajo, muchos nos tememos que eso no será así. Les detallamos brevemente nuestra votación a las ordenanzas fiscales presentadas. Ordenanza fiscal número 1, reguladora del impuesto sobre bienes inmuebles, subida del 3,17. El recibo medio es de unos 569, con la subida quedará en unos 588. Nuestro voto será no. Ordenanza fiscal número 2, reguladora del impuesto sobre vehículos de tracción mecánica, subida del 3,17. Nuestro voto será no. Ordenanza fiscal número 4, reguladora del impuesto sobre el incremento del valor de los terrenos de naturaleza urbana. Está pendiente de tipo de gravamen a aplicar. Nuestro voto, le avanzamos, será no. Ordenanza fiscal número 11, reguladora de la tasa de recogida y gestión de residuos municipales y comerciales, subida al 17,83, que pasará el recibo de 129 a 152. Nuestro voto será no. Ordenanza fiscal número 15, reguladora de la tasa por empleo de subsuelo y suelo de la vía pública. Nuestro voto, al quedar congelada, será sí.
Ordenanza fiscal número 16, reguladora de la tasa por reserva de aparcamiento y entrada de vehículos mediante aceras o espacios reservados a peatones, subida del 3,2, nuestro voto será no. Ordenanza fiscal número 31, reguladora del precio público por el servicio de guarderías, nuestro voto al quedar congelado será sí. Gràcies. Moltes gràcies. Per part de la CUP, senyora Mariona. Bona tarda, moltes gràcies. Bé, en aquest ple d'avui, 14 d'octubre, ens toca parlar d'un punt crucial pel benestar de la ciutadania, ja que anem a fer l'aprovació provisional de diverses ordenances de cara al 2025. Nosaltres també, com ja vam comentar en comissió informativa, ens agradaria demanar la votació per separat de les diverses ordenances subjectes a modificació. Dit això, les ordenances són una de les principals eines per abastir de recursos les administracions públiques i des de la CUP creiem que també han de servir com a eina per redistribuir la riquesa i per treballar per la transformació social. Comencem per l'IBI, on es preveu una pujada generalitzada del 3,2% i la suspensió del recàrrec als pisos buits durant un any. En aquest segon punt és on trobem una de les primeres i principals discrepàncies. Des de la CUP creiem que no podem estar premiant aquelles persones, fons o bancs que especulen amb l'habitatge mentre ens trobem davant d'un context d'emergència habitacional. La suspensió d'aquest recàrrec als pisos buits, per molt que es justifiqui per qüestions de normativa i qüestions legals, acaba enviant un missatge erroni. Deixem de penalitzar qui acapara habitatges deshabitats mentre hi ha famílies i persones que no tenen accés a una llar digna. A més, aquest argument sobre el context legislatiu creiem que és certament fal·laç, ja que està a les nostres mans poder-lo resoldre canviant i millorant la legislació local. En aquest sentit, volíem deixar paleses un parell d'exemples més detallats a continuació. Per exemple, a Zarauz, al País Basc, l'Ajuntament va introduir un recàrrec sobre l'IBI per als immobles que portaven cert temps desocupats i per tal d'evitar aquesta pèrdua de litigis van crear un registre de pisos buits, cosa que va facilitar la identificació i la imposició del recàrrec. En el mateix sentit, també a Donosti ja fa alguns anys que es va posar en marxa aquest recàrrec del 50% pels pisos buits, amb l'objectiu d'incentivar les propietats a mobilitzar aquests immobles, ja sigui el lloguer o el parc públic. La clau del seu èxit ha estat una regulació detallada per definir què és un habitatge buit, en quins terminis s'aplica per considerar-lo com a tal i quines excepcions es poden dur a terme, per exemple, si l'habitatge està en procés de venda o de lloguer. A més, han reforçat la normativa amb mecanismes de seguiment i sancions que donen seguretat jurídica i això ha contribuït a reduir la quantitat de pisos buits a la ciutat. Hem posat aquests dos exemples, però no són els únics. També en tenim de més propers, la Pobla de Segur, Manresa, Breda, Barcelona, el Vendrell, etc. Per tant, creiem que amb un disseny acurat i amb una aplicació rigorosa, aquesta mesura sí que pot ser efectiva per combatre l'especulació i promoure l'accés a l'habitatge. D'altra banda, també pel que fa a l'IBI, creiem que seria pertinent dur a terme una actualització de la ponència de valors sobre els quals s'aplica l'impost. L'actual és del 1996. Actualment hi ha zones de valls que estan pagant com si fossin el principal eix comercial de la ciutat quan estan completament degradades i viceversa. Sobre l'impost sobre els vehicles de tracció mecànica, les bonificacions per vehicles de baixes emissions es redueixen i els vehicles de més de 25 anys queden fora de qualsevol bonificació. Així mateix, reiterem, com diem gairebé cada any, que a Valls surt més barat col·leccionar cotxes històrics o clàssics, que tenir un cotxe elèctric. Per aquest motiu ens abstindrem en aquesta votació. A continuació, la qüestió de la brossa és un altre element preocupant. La pujada generalitzada del 17% sobre la taxa és un increment molt significatiu. D'una banda, entenem que la normativa dictaminada des d'organismes superiors ens obliga que la recollida i gestió de residus no sigui deficitària a partir de l'any vinent. No obstant, d'altra banda, creiem que aquest augment ha de venir acompanyat d'una millora en la prestació del servei, en condicions molt deficitàries actualment, i d'unes polítiques més decidides per reduir la generació de residus i penalitzar l'incivisme, més enllà de les actuals. Si no, aquest augment aïllat no pot justificar-se sense garantir aquest canvi estructural en la gestió. I per aquest motiu, mentre no veiem que s'avanci en aquests aspectes i sobretot en l'avenç de l'aprovació del nou macrocontracte de la brossa, el qual hauria d'anar en aquesta direcció que comentàvem, hi votarem en contra. Seguidament, respecte a la pujada en les taxes de guals, entenem que és una actualització raonable i necessària, d'aquesta hi votarem a favor. En quant a l'impost de terrasses i comerços, entenem que durant la pandèmia s'implementés la gratuïtat per col·locar terrasses, una mesura que en aquell context era necessària, però que actualment caldria revisar.
proposem que es torni a establir una taxa justa i progressiva per a aquests espais, tenint en compte el tipus d'activitat i la tipologia i l'eix comercial de cada zona, però que no sigui gratuïta en el cas de bars i cafeteries i sí que ho sigui pels comerços. En aquest cas creiem que no podem tractar igual una terrassa que un comerç local, que en molts casos està lluitant per sobreviure. I si no, només cal que comparem quants bars i quants comerços han tancat en els darrers anys. Per aquest motiu votarem en contra d'aquesta pròrroga. Finalment, votarem a favor de prorrogar la gratuïtat del servei d'acollida a les escoles bressol. Aquesta és una mesura que facilita la conciliació familiar i que reforça el sistema públic d'educació des de les primeres etapes. Finalment, en definitiva, des de la CUP defensem que qualsevol modificació de les ordenances fiscals ha de posar sempre la vida de les persones al centre, prioritzant l'habitatge, el medi ambient i la justícia social per sobre dels interessos especulatius i comercials. I aquestes han estat les nostres directrius a l'hora de dirigir el sentit del nostre vot en cadascuna de les modificacions. Gràcies. Moltes gràcies per part de Vox. Buenas tardes, gracias. Bien, debido a que las modificaciones de las ordenanzas fiscales tienen connotaciones diferentes, nosotros también solicitamos una votación por separado. Bien, volvemos a estar ante una nueva subida de impuestos en Valls. Los coeficientes aplicados en el municipio rozan en algunos casos los máximos establecidos, a pesar de que se nos diga que la presión fiscal en Valls es la menor de la provincia de Tarragona. Los impuestos que en estos últimos 2 años más están subiendo son el IBI y el impuesto de circulación. Precisamente los 2 impuestos que más daño hacen a las economías familiares, porque por el simple hecho de ser propietaria de una vivienda y de un vehículo, 2 bienes indispensables para vivir hoy en día, los ciudadanos de Valls verán sus economías afectadas. Y no estamos hablando de lujos, hablamos de una vivienda y un vehículo para ir a trabajar, indispensable, como decía, hoy en día para cualquiera de nosotros. Con esta subida de impuestos, nuestros vecinos deben entender que tendrán que privarse durante el próximo año de salir alguna noche a cenar con sus parejas, de llenar 2 o 3 depósitos de gasolina o de no llevar a sus hijos al parque de atracciones con la misma frecuencia que lo hacían anteriormente. Estas subidas impositivas acabarán por destruir, desde luego, todo aquello que nuestros padres y abuelos han sido capaces de construir con mucho esfuerzo y trabajo para que nosotros hoy vivamos un poquito mejor. Verán, la presión fiscal, hablando en términos macroeconómicos, es la cantidad total de impuestos que recaudan las administraciones públicas respecto al PIB español. Verán, la agencia tributaria realiza informes anuales de recaudación de impuestos. Estos informes nos dicen que la recaudación de impuestos en los años desde el 21 al 23 se incrementaron en un 39,9, situándose por encima de los niveles de recaudación previos a la pandemia. Nos explica también la agencia tributaria que los años 2021 y 2022 fueron atípicos en cuanto a recaudación, porque veníamos de la crisis de la pandemia del COVID. Y fueron atípicos porque el Gobierno y las administraciones públicas, como este ayuntamiento, debido a la crisis provocada por la pandemia, tenían que haber bajado los impuestos y lo que hicieron fue congelarlos o subirlos. Pero la presión fiscal, lejos de ser más laxa, continuó aumentando tal y como seguimos padeciendo hoy en día. Bien, entrando en materia de la propuesta de modificaciones de ordenanzas fiscales de este ayuntamiento. En primer lugar, decir que los técnicos en este ayuntamiento hacen una labor fantástica, porque ciñéndose a la legislación vigente, en sus informes nos exponen si la subida de impuestos está dentro de la legalidad. Y no es cuestión de ellos exponer en sus informes técnicos si la subida de impuestos es adecuada o no para la ciudadanía. Esa responsabilidad recae en los políticos y, en este caso, en ustedes, porque el equipo de gobierno tiene en sus manos la posibilidad de subir o bajar estos impuestos. En este consistorio están ustedes en mayoría absoluta e independientemente de lo que votemos la oposición, con sus votos sacarán adelante la subida de impuestos que aquí nos proponen hoy. Y me reitero en las palabras que más de una ocasión ya he expresado en este pleno. Hace falta voluntad para hacer las cosas y capacidad de buena gestión. La voluntad sabemos que no la tienen, pero la capacidad de gestión sí. El problema es que ustedes no quieren gestionar favoreciendo al ciudadano ni de una manera eficiente. Verán, les voy a poner como ejemplo el Ayuntamiento de Valladolid, donde Vox ha entrado en el equipo de gobierno. ¿Saben qué ha hecho en Valladolid en los impuestos municipales para el 2025? Sencillamente reducirlos, especialmente el IBI, con el compromiso de seguir bajándolo durante el resto de legislatura. Quizá podríamos tomar ejemplo de ese ayuntamiento. Así que votaremos, por supuesto, en contra de las subidas impositivas que ustedes proponen y nos abstendremos o votaremos a favor en aquellas que favorecen a los comerciantes y restauradores de nuestro municipio. Y antes de enumerarles algunas propuestas para la modificación de estas ordenanzas fiscales, quisiera incidir
en la ordenanza fiscal número 11, que regula la tasa por la recogida y gestión de residuos municipales y comerciales. Verán, las normativas y legislaciones europeas en materia ambiental y de recogida selectiva de residuos obligan a los Estados miembros a aplicar una serie de medidas por las que este ayuntamiento debe subir este impuesto, ya que estas normativas dicen, entre otras cuestiones, que la tasa debe cubrir el gasto total de este servicio. Todas estas políticas vienen dadas por esos acuerdos anticontaminación que desde Europa han firmado los Estados miembros. Unos acuerdos que están dejando a España sin industria y la producción la llevamos a China, un país en el que todos sabemos que no están demasiado por la labor en cuestiones medioambientales. Esta normativa, entre otras cuestiones, dice que en un corto periodo de tiempo, quien más residuos produzca va a pagar más. Una manera de saber qué cantidad de residuos produce una familia son las recogidas puerta a puerta, como ocurre ya en algunos municipios colindantes. De esta manera se puede determinar quién produce más residuos y, por consecuencia, quién pagará más ese servicio. ¿Qué ocurrirá cuando los ciudadanos se den cuenta que es una medida de control más y que además tendrán que pagar impuestos? Que empezarán a proliferar muy probablemente vertederos ilegales o que las cunetas de las carreteras se pueden llenar de basuras. Estas medidas medioambientales impuestas desde Europa son coercitivas porque obligan a los ayuntamientos, como el de Valls, a cumplir las normativas para seguir recibiendo fondos europeos. Las políticas que en los últimos tiempos se están aplicando en materia de impuestos provocan empobrecimiento generalizado de nuestra sociedad y de nuestros vecinos. Bien, propuestas que les hacemos que les ponemos encima de la mesa para que las tomen en consideración. Respecto al IBI, este impuesto es el que más ingresos directos proporciona al ayuntamiento. Entre la subida que se aprobó el año pasado más la que se aprueba este año, el ayuntamiento recaudará aproximadamente 1 millón de euros más por este impuesto. Anteriormente les hablaba del Ayuntamiento de Valladolid. Se lo reitero seriamente y lo tomen como ejemplo. Respecto al impuesto de circulación, decirles que vamos en camino de ir todos en bicicleta, porque entre las subidas de carburantes, los impuestos asociados a estos y las subidas de las zonas azules, entre otras medidas, se conseguirá reducir la movilidad de los ciudadanos. Solamente nos faltan que se nos impongan en Valls también las zonas de bajas emisiones o la ciudad de 15 minutos. Respecto a la plusvalía municipal, ya saben que diferentes sentencias del Tribunal Constitucional han ocasionado inseguridad jurídica sobre la legitimidad de este impuesto que, por cierto, nosotros derogaríamos. Por tanto, les pedimos que lo dejen sin efecto, ya que este impuesto grava doblemente el esfuerzo y capacidad de ahorro de las personas y de las familias. Respecto a la tasa de basuras, en primer lugar, les recomendaría licitar el servicio de recogida y gestión de residuos porque está caducado y se está funcionando a base de prórrogas. Si no se ha hecho hasta ahora es porque muchos nos tememos que la licitación se está adaptando a las imposiciones medioambientales europeas que no conseguirán salvar el mundo de la contaminación, sino empobrecernos todavía más. Respecto a las tasas de ocupación de vía pública, nos reiteramos en nuestros argumentos del ejercicio pasado. Nos complace que los comerciantes y restauradores de Valls puedan beneficiarse de la gratuidad y de la utilización de los espacios públicos. Sin duda, les ayudará en sus actividades. Respecto a la tasa de los vados, se incrementa la tasa en un 3,2. Sinceramente, o este ayuntamiento está pasando económicamente una mala situación o existe afán recaudatorio para subir esta tasa. Lo primero sabemos que no es, solamente nos queda la segunda opción. No suban la tasa, miren por dónde reducir gastos. Respecto a los precios de las guarderías, muy brevemente decirles que estamos de acuerdo con la gratuidad del servicio en las franjas horarias propuestas, pero quizá podría hacerse un esfuerzo más porque sabemos que la legislación nos lo permite. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Barberà. Valladolid pertany a Castilla i León. Balances fiscal de 2021. Catalunya, menys 22.000 milions. Castilla i León, més 1.762 milions. Clar que poden baixar impostos gràcies a les nostres costelles i als impostos que paguen els catalans. La CUP, no baixi això per vosaltres, tranquils, és que això no podia ser d'una altra manera. D'acord que els impostos que són competència municipal és una font important d'ingressos. Per desgràcia, la font més important d'ingressos hauria de ser l'aportació de l'Estat i de la Generalitat, en aquest cas amb menys dèficit fiscal i l'Estat fent que el sostre de dèficit que té l'Estat el distribueix entre les comunitats autònomes i els ajuntaments. Per desgràcia, ni el govern de l'Estat
dona diners a la Generalitat, ni la Generalitat ens pot ajudar ni el govern de l'Estat ens ajuda. Per tant, d'aquí que hem de continuar els catalans tenint més pressió fiscal que la resta de molts territoris de l'Estat si volem mantenir els serveis de qualitat. Per tant, d'acord que és molt important, però deixi'm afegir que l'aportació que hauria de fer l'Estat, i en aquest cas la Generalitat directament a través del dèficit fiscal, ens hauria d'ajudar més. Pisos buits. Vostès ho van veure. L'any passat van activar l'actualització de la normativa, però és que el govern de l'Estat, traient les competències a la Generalitat, ha fet un llistat de causes justificades perquè no siguin pisos buits. Primer, trasllat per raons laborals. És bastant lògic. O trasllat per temes de formació. És bastant lògic. Per situacions de dependència, salut, emergències socials. Totalment d'acord. Si és una segona residència, ha d'estar buida més de 4 anys. Si és una obra, un pis que pot haver-se de rehabilitar, ja no se li pot aplicar. Si no es pot ocupar efectivament, no és un pis desocupat. Si està en litigi, causa judicial, administrativa entre bancs i propietaris, no és un pis desocupat. Si ofereixen durant un any en venda i no es ven, ja no és un pis desocupat. Si ofereixen a lloguer durant 6 mesos i no, ja no és un pis desocupat. Llei de l'Estat, digui'm què és un pis desocupat. Perquè què diu l'informe del tècnic? Diu, com jo, Ajuntament de Valls, puc aclarir en totes les eines que tenen aquests tenidors de pisos grans, que són aquests 187 que diu l'informe, que tenen tot el suport jurídic al darrere i la preparació per poder defensar-se, com jo, Ajuntament, puc defensar-me? Diu, si jo cobro o recaudaria d'aquests 187 pisos 25.000 euros, no em dona ni per un auxiliar administratiu que faci la feina. Llei de l'Estat, govern d'esquerres. Pisos desocupats els hem de matxacar. Tot aquell llistat de motius pels quals no són pisos desocupats. Per tant, l'informe que fa el tresorer és dir, escolti, jo si tinc la taxa l'he d'aplicar, però si l'aplico i perdo diners, és que el meu principi també va en l'aire. Per tant, què fem? Donem-nos temps, suspenem-lo un any i mirem com ho fem, perquè hem d'aconseguir que puguem aplicar-ho. Però el 2019 hi havia 4 motius. El 2023 ha augmentat a 9 motius. Les polítiques d'habitatge de l'Estat per anar contra els pisos desocupats. Una altra cosa, i aquí sí que som diferents, nosaltres apliquem quotes de recollida de residus d'entre 61 euros i 152 euros, depenent del grau d'implicació de la ciutadania, tal com marca la Unió Europea, i fem bonificacions. Vostès parlen de penalitzar. Aquí ja sap que som diferents. Nosaltres anem per les bonificacions, vostès van per la penalització. Amb això som molt diferents. Tema liquidacions i romanent, ja ho parlarem quan tinguem liquidacions i romanents, perquè no és el cas, no hem de destinar el temps a això. Que vostès ens vulguin despistar de que en l'entorn les polítiques socialistes estiguin pujant la pressió... Sí. És que no voldria entrar-hi, però vagi a mirar els seus companys, sentis amb ells i vegi que van pujar l'any passat l'impost de construccions, la brossa, l'IBI, i no l'any que toca, no. Un any anterior ja per recaudar més, etc. Vull dir, són models diferents. Nosaltres el que fem és pressió fiscal baixa. Si l'informe de línies generals marca un 3,2, apliquem. Si recorda això del 3,17, que és molt gratuït que ho digui, l'any passat en l'explicació ja vaig dir que era un 3,40 no sé quant. Però ja no ho he volgut fer especificitat, això. Vostè, com que només mira els informes i no passeja pel carrer, doncs ho ha dit. Cap problema. El segon que anem a veure, hem de pujar els sous dels treballadors. Vostè diu que pels serveis i per les inversions no, però i els treballadors? Què fem? No els hi pugem el sou, d'acord amb el de vostè. El projecte és diferent, d'aquí també els resultats. Vostè pateix per la neteja, per la seguretat i per la salut. Nosaltres patim per 50 coses més, que és el model de ciutat. Bueno, vostè ha dit limpieza, seguretat i salut. Ho dic en castellà perquè és com ho he dit. Per tant, aquests són els 3 eixos bàsics.
en tenim molts més d'eixos bàsics. La veritat és que la xarxa productiva, els habitants, els serveis socials, estar damunt dels vulnerables, tot això ho fem amb la pressió fiscal més baixa de tot el territori, apujant només l'índex d'inflació, que ja és molt alt, té tota la raó, però és tan alt i serà potser més alt d'aquí a final d'any perquè l'IVA dels aliments i dels productes bàsics el govern de socialistes i Sumar l'ha pujat, l'ha recuperat. Era una manera de no pujar la pressió fiscal a la ciutadania. Ara, com que pagarem més IVA d'aquests productes, per sort o per desgràcia, com que una part molt petita ens arriba a nosaltres, suposo que és la manera de recaudar més diners per part de l'Estat. Però ja li dic, nosaltres tinguem molt clar, nosaltres potser anem a una velocitat diferent de la seva, però anem a una velocitat que la ciutat avança amb seguretat, qualsevol tom l'aguantem i no marxem de la ratlla i no anem enrere, sinó que anem endavant sempre. Fiscalitat baixa, ajuda a tot el sistema productiu econòmic, amb tot el tema de no tenir obertura d'activitat, no pujar l'IAE, etc. I serveis, però no 3 serveis, perquè de limpieza no n'hem parlat avui, hem parlat de residus. I de fet, escolti, l'Ajuntament de Tarragona ens ha escoltat, perquè ja està anunciant per les properes bonificacions d'aquest any que aquella gent que vagi a la deixalleria bonificarà la quota. Per tant, escolti, potser el que ha de fer és explicar més el que passa a Valls, que potser d'altres ajuntaments en aniran aprenent. Muchas gracias, señor Barberá. Por parte del PSC, señor Juan Felipe. Usted, nos centramos en Valls, porque nosotros nos centramos. Y usted, balones fuera, el Estado, Tarragona, y que somos los más económicos aquí a nivel de presión fiscal en Valls. Pues no, oiga, simplemente en el IBI, entre el año pasado y el 3,50 y el 3,17, porque es el 3,17, no es el 3,20. O sea que si coge el tipo impositivo y lo multiplica por el valor cadastral, le sale la cuota anual, y esto lo divide y no le sale el 3,20, le sale el 3,17. Eso anóteselo, y además aquí hay una, vamos a decir, el tesorero, se lo puede, tengo aquí el correo, 3,17. A ver, la presión fiscal, aquí, hoy por hoy, en los resultados, usted dice, a lo mejor, es que hace demagogia. No hago demagogia. El IBI es un dinero que entra y el remanente es un dinero que se va porque no hacemos absolutamente nada. Pues, oiga, aproveche ese dinero, que este año, este 23, ha sido de 5.700.000. Pero es que el anterior, 6.900.000, 7 millones, 7 millones de 33 millones. Hombre, dígame cuántas cosas han dejado de hacer. Hombre, y luego, ¿qué estamos? ¿En prórroga o no estamos en prórroga en los principales servicios? Y a más, no les obligan a los que llevan estas concesiones a que por contrato todas las mejoras que tienen que hacer no las están haciendo. Hombre, algo deberían de hacer, porque notaríamos, vamos a decir, unas mejoras en servicio. Sí, tenemos puntos de vista totalmente diferentes, pero la realidad es, en estos números, yo me baso con los números que pasan los técnicos a nivel de información. Si usted se lo repasa, verá que no hago demagogia ninguna. Gracias. Moltes gràcies per part de Vox. Gracias. Señor Barberá, se ha puesto usted un poquito bravo en su arranque y la verdad es que me ha hecho un poquito de gracia porque ha dado a entender en el comentario que parece ser que los ciudadanos de Cataluña son los salvadores económicos del resto de España. Pero, bueno, podríamos hablar de la deuda pública catalana, que, por cierto, el Estado español tiene que colaborar en pagarla, de la mala gestión, del despilfarro en chiringuitos separatistas, feministas, medioambientales, etcétera. Recortando en esos chiringuitos, quizá no se tendría que aumentar la presión fiscal. Como dato, Cataluña es la única comunidad autónoma con 15 impuestos propios, por encima del resto de España, y Valls, por ejemplo, está por encima de la media de Cataluña en paro. Por lo tanto. Hi ha alguna altra intervenció?
Senyor Barberà. Pressió fiscal més baixa o no del territori? Calculin. Ho calcula, ho busca. Vostè que té ara capacitat de recollir els informes dels interventors de molts ajuntaments del que tenim a la vora, ho busca i diguin, doncs no és veritat. És a dir, si un cotxe a Tarragona paga el 2% sobre la taxa que posa l'Estat i aquí paga l'1,96, qui paga més, el de Tarragona o el de Valls? Això és senzill, ho busca i sabrà si vostè diu la veritat o no diu la veritat. Jo sí que ho he fet i sé que dic la veritat. Quan parla d'un val romanent, arriba un punt que dius, ostres, a on va aquest romanent, doncs? Tenim 7 milions d'euros en algun lloc que no sabem on és. I la veritat és que jo, des que ho diu, sempre ho estic buscant i els tècnics me diuen que no és veritat, que no tenim 7 milions d'euros volant, sinó que la liquidació a 31 de desembre és un reflexe de com està la situació i que a 1 de març s'incorporen els romanents de crèdit que tenen adscripció d'una obligació, d'un compromís, etc. Per això el pressupost que vostè compara no està bé, perquè resulta que cada vegada que a 1 de març incorporem, passem d'un pressupost de 37 milions a un pressupost de 45 o 48 perquè incorporem el romanent. Per tant, el percentatge que diu vostè no és correcte. Però, si sap on va el romanent, li agrairia que m'ho expliqués perquè jo fa temps que ho busco i no ho he trobat. L'u de les millores que no hem fet és que és un informe de l'any 2022, que com que són auditories de l'any 22, que es presenten el 23, que es tramiten i que s'aproven el 24, resulta que totes aquelles millores que aquell informe deia s'han complert totes ja. Si no, segur que tindríem sindicatura de comptes i molta gent al darrere empaitant-nos que no s'ha complert. Per tant, clar que s'han complert. I miri, en el fons, senyor Juan Felipe, vostès haurien d'estar contents de viure en una ciutat on la pressió fiscal és baixa, on els projectes en avancen, on, sens dubte, sempre hem d'estar buscant la millora dels serveis, però en una ciutat que l'activitat econòmica és important, on tenim dèficits en comerç, i tant. S'estan tancant el centre històric i hem de treballar-ho molt, però se n'obren altres en altres llocs de la ciutat. Per tant, la dinàmica de la ciutat és bona. Els ciutadans estan compromesos. Veurà vostè com aquestes 1.500 famílies que poden estar pagant entre 61, 70 i pico, 80 euros el rebut de la brossa en lloc de 152 pujaran aquest any, perquè les bonificacions que fem són impressionants. Precisament l'Estat ens obliga a pujar el preu i nosaltres el que fem és bonificar més a les famílies per incentivar la recollida selectiva. Que hem de pujar la inflació? Sens dubte. Que ens agradaria que el govern de l'Estat, que és un dels responsables de la inflació, ho fes d'una altra manera? No hi tenim accés. Per tant, el que nosaltres fem és intentar portar una política fiscal que sigui competitiva amb el territori, que sigui la més baixa del territori i la nostra feina, per això treballem, potser a velocitats diferents i potser vostè li diu treballar i nosaltres li diem arromangar-nos, no? A fer la feina. Per exemple, diu que no treballem, potser nosaltres ens arromanguem i no treballem, però és igual, ens arromanguem. I el que fem és que vinguin ingressos externs, gestionar bé els ingressos, vigilar que no se'ns escapi cap ingrés i que les despegues siguin les necessàries i justes perquè els serveis siguin de qualitat. Jo crec que la seva posició l'ha de modificar. De cara als pressupostos ens podem tornar a trobar i sentar-nos. Saben que ja aquesta setmana mirarem de quedar pels pressupostos. Per tant, jo els convido a busquem el romanent junts, si vol, però posin-se a mirar els pressupostos perquè la ciutat avança i també els necessitem a tots per avançar. Moltes gràcies, senyor Juan Felipe. En referencia a esto, nosotros tenemos la mano tendida para poder entendernos. Lo que sí que nos gustaría, o nos gusta, que cuando nos informan de los presupuestos o como las ordenanzas, aparte de la explicación que te dan, es que te dejen negociar y entonces aportar. Y entonces ahí intercambiamos puntos de vista. A razón esto que estaba diciendo sobre la presión fiscal de diferentes puntos de aquí cercanos. Reus ha congelado todas las ordenanzas, menos una, la recogida de residuos, que ha hecho una subida de 1,85. ¿Sabe cuál es el 1,85? Es el real en que quedará a final de este ejercicio el IPC. Ahí estará, entre el 1,70, el 1,85, 1,90. Y han subido solamente. Todo lo demás, me hacía referencia de otras, pues yo lo hago de esto. Pero yo le digo, yo estoy encantado de vivir en Valls. Este grupo está encantado de vivir en Valls.
pero nos gustaría que el equipo de gobierno que hay actual y que ya viene de otras legislaturas, que lo hiciese mejor. Y en ningún momento hemos dicho nosotros que no trabajan, sino que van a otra velocidad. Simplemente necesitarían pasar, en vez del 0,50, pasar al 0,90 de velocidad. Dar un poquito más al acelerador. Pero en ningún momento nosotros hemos dicho que no trabajen. Gràcies. Senyor Barberà, pot contestar. Un apunt. La brossa, potser Reus la pujarà un 1,85. L'any passat la va pujar un 14. Vull dir que... A ver, si quiere yo le hago un relato de todas las subidas que han hecho desde que están gobernando desde 2015 y la presión fiscal que han realizado sobre el IBI. Es sorprendente, ¿eh? Si quiere se la digo, ¿eh? Mire, en el 2015 un 9,83 subieron, en el 2016 un 6,68, en el 17 un 9,32, en el 18 un 2,82, en el 19, es aquello que pararon un poco, 0,94, el 2020 1,52, 1,52 no, el 4,56, que es cuando empezó la legislatura. Después, por la pandemia, se da gracias, pues ahí queda todo congelado. Pero ya nos arrancamos, venga, nos ponemos en marcha, que sí que ahí han puesto el reloj del contador kilométrico, lo han puesto en vez de 0,50, 0,90. El 3,50 y un 3,17, que es 3,17, no 3,20. D'acord? Moltes gràcies, senyor Juan Felipe. Hi ha alguna altra intervenció? Entenc que no, doncs passem a votació, senyor secretari, i votaríem una per una perquè hi ha diferents posicions dels grups polítics. Doncs començaríem per la número 1, que era la reguladora de l'impost sobre béns immobles. Doncs votaríem primer l'ordinança número 1. Vots a favor? 14. Vots en contra? 6. Doncs passaríem a la segona, que és l'ordenança fiscal número 2, que és la reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica. Vots a favor? 14. Vots en contra? 5. Abstencions? 1. Passem a aprovar l'ordenança fiscal número 4, que és la de l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de l'hotelesa urbana. Vots a favor? 15. Vots en contra? 5. Passem a l'aprovació de l'ordenança fiscal número 11, que és la de la taxa per recollida i gestió de residus municipals i comercials. Vots a favor? 14. Vots en contra? 6. Passem a aprovar l'ordenança fiscal número 15, que és la de taxa per ocupació de subsòl, sòl i volta a la via pública. Vots a favor? Si estan tots, 19. Vots en contra? 1. I passem a l'ordenança fiscal número 16, que és la taxa per reserva d'aparcament i entrada de vehicles mitjançant voreres o espais reservats per vianants. Vots a favor? 15. Vots en contra? 5. I ara passem a votar el 7è i 8è punt, que és l'aprovació inicial, i després seria que entraran en vigor el dia 1 de gener. El 7è i el 8è, sometre a informació pública a les ordenances. Podem fer conjuntament aquest. Vots a favor? 18. Si miren a l'acord, mirin el 7è i el 8è punt. Un és aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal, el 8è i 9è, perdó, sometre a informació pública les modificacions d'ordenances aprovades, i llavors diu que les ordenances modificades entraran en vigor l'1 de gener del 25, una vegada publicat el text definitiu. Perdó, falta la 31, que és la gratuïtat a les escoles. Ai, perdó, falta la 31. Molt bé. Passem a la... Disculpe, senyor Juan Felipe. Vale. Doncs passem a l'aprovació de l'ordenança fiscal número 31, que és del preu públic per servei d'escoles bressol. Vots a favor?
Unanimitat. I ara sí, passem al 8è i 9è punt, senyor secretari. Doncs, vots a favor? 14. Vots en contra? Sí, amb el permís de l'alcaldessa intervinc jo per explicar els dos. S'han votat les 7 ordenances fiscals, si no m'he descomptat, i com saben els tràmits de les aprovacions d'ordenances requereixen almenys uns acords a adoptar per part de l'Ajuntament, que és acte reglat, que és el sotmetre a informació pública en publicació al butlletí oficial de la província, tal com diu, si no vaig malament, el quart 8è, i un acte reglat, però en caràcter decisori, de la data en què entraran en vigor les ordenances fiscals, que s'ha fixat a l'1 de gener. La decisió de l'alcaldessa era sotmetre aquests dos últims acords a votació conjunta. Si volen fer-ho per separat, jo sense entrar en qüestions d'oportunitat. Si miren els últims acords, el 8è i el 9è, és el que hi surt. Si volen votació per separat, fem per separat també. Respecte a això els he de comentar que no m'hi fico. Poden continuar amb la regla i estar tranquils, separem-ho per separat. Només els he advertit al secretari, el punt 8è és sotmetre a informació pública, és un acte reglat. Si me voten en contra els he de dir que estan actuant en contra l'ordenament jurídic. El decisori és el 9è, que vostès aproven la data en què entrarà a vigor. Per això l'alcaldessa potser ha decidit sotmetre conjuntament. Vol que li deixem 2 minuts? Fem un 2 minuts i se miren els acords? Pues és l'acord. L'últim punt de l'acord. Perdoni, senyor Juan Felipe, té l'acord aquí vostè del que portem avui per plenari? No, revisi-ho. Té l'acord aquí? Miri, al final de l'acord el punt, aquests 2 punts que sempre estan. Ho tenen clar, senyor Juan Felipe? Doncs fem 2 minuts de recés i reprenem el ple. Molt bé, doncs reprenem el plenari. Senyor secretari, passem a votació del punt 8è i el punt 9è. Iniciem la votació, sisplau. Vots a favor? 19. Vots en contra? Cap. Abstencions? 1. Gràcies. Molt bé, doncs no hi ha cap més tema a tractar. S'aixeca la sessió.